Els rens són uns animals típics de la simbologia nadalenca. Els rens són els que arrastren el trineu de Papà Noel. I els rens tenen poders màgics i són voladors. Encara que siguin criatures màgiques, també són animals de carn i ossos. Els rens són de vital importància als pobles de l'Àrtic i formen part de comunitats indígenes. A la Seu d'Urgell es poden trobar els rens al costat de la única catedral romànica que hi ha a Catalunya. És la catedral de Santa Maria d'Urgell. Els rens tenen un excel·lent olfacte, ja que tenen que olorar el menjar que està sepultat sota les capes de neu. Són animals pacífics que s'alimenten d'herbes, bolets, escorça d'arbres. Aquí a la Seu es troben a fora i a dins de la galeria d'art i exposicions. Cau Art Seu. Així es diu aquesta galeria d'art, que en Jordi és el creador d'aquests rens. Els rens són animals de prosperitat. Els rens són animals migratoris que viuen amb ramats i quan comença el gran fred poden recórrer fins i tot 5.000 quilòmetres. Actualment viuen a la zona àrtica, Nord-Amèrica, Rússia, Noruega i Suècia. Aquests rens d'aquí d'en Cau estan aquí esperant a poder anar a adornar una casa, un negoci o qualsevol persona que el vulgui agafar per tenir prosperitat. Aquí, per exemple, a la farmàcia Barrios, a la Seu d'Urgell, el tenen a l'aparador. I està ja aquest ren carregant una capsa d'eix fórmula. Així que aquest ren super espavilat ja està aquí posat per donar a conèixer a la població l'eix fórmula, l'eix fórmula de la doctora Barrios. I amb aquest aparador tan nadalent, aquí el ren està la mare de gust. Molt bones festes de Nadal amb tots aquests rens.